Bon dia, companys, soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar aquesta casa que la tenim per reformar. Però us faig un mini vídeo ràpid perquè el veieu. Tenim una habitació, un passillo central, una altra habitació, vale? Com veieu, les parets estan una mica tocades. Entrant aquí a l'esquerra, part de la cuina, amb un petit rebostet, i sortim aquí a la part del jardí. Un quarto de bany, i això és el que tenien de magatzem, de menjador. Llavors tenim dues habitacions més, una aquí a la dreta. La carpinteria s'ha de canviar, és de fusta. Ja, bueno, les parets s'han de repassar. Hi havia calefacció, o sigui, encara hi és. Llavors, si la voleu veure ja ho sabeu. Truqueu al 973 10 22 86 i el vostre agent immobiliari Marc Oliver us l'ensenyarà.